es Melchor, él es Gaspar y el otro Baltasar. Él es Melchor, él es Gaspar y el otro va a saltar. Él es Melchor, él es Gaspar y el otro Baltasar. Él es Melchor, él es Gaspar y el otro va a saltar. Quiero un trenecito que me diga sí, y también una muñeca ideal que siempre me diga sí. Él es Melchor, él es Gaspar y el otro Baltasar. Arroz y miel, leche banán y un poncho blanco de alpaca real. Changos y chinitos de Mancé, que ya Melchor, Gaspar y Baltasar. Todos sus regalos dejarán para jugar mañana al despertar. El niño Dios muy bien agradecido.
changos y chinitos duérmanse, que ya Melchor, Gaspar y Baltasar todos sus regalos dejarán para jugar mañana al despertar. El niño Dios muy bien agradeció, bebió la miel y el poncho lo avivó, y fue después que sonrió que a medianoche el sol deslumbró. Los tres Reyes Magos vieron una estrella singular que ninguna la igualaba en fulgor y claridad. Tras mirarla muchos días, la estrella sí les habló: soy la estrella del Mesías, ha nacido el Redentor. Venid a adorarle, venid conmigo, que en cuerpo de niño Dios ha nacido. Y los reyes llenos de felicidad, dejándolo todo, se van a adorar. ¡Felicidad! Havia nascut Jesús a Belén de Judea en temps del rei Herodes, quan, de sobte, uns savis vinguts de l'Orient es van presentar a Jerusalem. Qui sou vosaltres que veniu amb tan gran sèquit als meus dominis? Per què tres estrangers es presenten davant meu fent aquest desplegament de riqueses i de poder? Quines són les vostres motivacions? Rei Herodes, som Melcior, Gaspar i Baltasar, reis d'Orient. Hem fet un llarg viatge seguint una estrela que ens ha anunciat el naixement del rei dels jueus i venim a adorar-lo. No sabràs tu on ha nascut? El rei dels jueus? En aquestes terres no hi ha més rei que jo. D'on heu tret aquesta notícia? Ho hem vist a les estreles. El cel ens ho ha anunciat. Que es convoquen a tots els escribes i els grans sacerdots. Que algú em doni una resposta. Expliqueu-me per què no sabia res. Sa Majestat Herodes, així ho va dir el profeta i així ho recullen les Sagrades Escritures. I tu, Belém, terra de Judà, de cap manera no ets la menys important entre les principals de Judà, perquè de tu eixirà el dirigent que pasturarà el meu poble Israel. Melcior, he consultat els meus escribes i m'han confirmat allò que dieu del xiquet. Ha nascut a Belén, a la terra de Judà. Aneu i adoreu-lo, i feu-m'ho saber de seguida. Així, jo també podré presentar-me i rendir-li els honors que es mereix. Així es farà. El que no sabia Herodes és que els savis de l'Orient serien avisats en somnis que no tornaren a Jerusalem, de manera que no poguera fer-li mal al xiquet. Així, se'n van anar cap al seu país per un altre camí.
largo y dejar Jerusalén. La estrella entró en un pueblito que se llamaba Belén. Sobre una pobre casita jubilosa se paró. Es la casa del Mesías, adorar al Redentor. Y por la mañana, después de anunciarse, los 3 Reyes Magos se van a adorarle. José abre la puerta y esperando está el Rey de los Reyes junto a su mamá. Y tras adorarle, los 3 Reyes Magos, abriendo los cofres, le dan sus regalos: oro, incienso y mirra, y el niño que es Dios a los Reyes Magos les hizo este don. ¡Felicidad! En esta noche del año al mundo vais a viajar para entregar a los niños regalos de amor y paz. Les llevaréis mi cariño, les daréis mi bendición, y ellos os guardarán siempre dentro de su corazón. Regalos de reyes, regalos primeros, regalos que saben amor verdadero, que llenan el alma de luz y calor y viven por siempre en el corazón. ¡Felicidad! Els xiquets, les manos. Anem a escoltar el missatge que tenim que transmitir-nos, donar-nos, compartir.
Melcior, Gaspar i Baltasar, benvingudes siguen les vostres majestats a Bellreguard. Un honor per a Bellreguard rebre'ls un any més al nostre poble, poble que volem que senten com a seu, i on sempre seran benvingudes totes les persones. Majestats, els puc assegurar que les xiquetes i els xiquets de Bellreguard s'han portat magníficament enguany, fent cas als pares i mares, iaies i iaios. Han estudiat de valent i són mereixedores i mereixedors dels seus regals, perquè també saben els nostres xiquets i xiquetes que el major regal que podem rebre és l'estima dels qui estimem i el respecte que ens hem de guardar totes les persones. Que així tenen les claus de Bellreguard, que obrin totes les cases del nostre poble, perquè els seus ajudants deixen als nostres xiquets i xiquetes i també majorets tot allò que es mereixen. Benvinguts de nou. Bona nit. Amb corona, pedreria, guants de seda, capa llarga, carregats de gom a gom de regals per a tot el món. Què més portem? La serena confiança que en tot el poble de Bellreguard haja salut i faena amb una exigència doble, que hi haja fraternitat en llibertat i tot. Alcem les cares al cel, mirem la lluna callada, que siga calent el gel i siga fresca la flama i el cor bategue tranquil, que estiga plena la guerra, que els pobles tinguin asil, que hi haja pau en la terra. Xiquets, xiquetes, ixiu, que portem moltes bones notícies. Menuts, menudes, veniu, que s'enterareu de les delícies. Moltes gràcies i bona nit de Reis a tots. Baltasar. Él es Melchor, él es Gaspar y el otro va a saltar. Él es Melchor, él es Gaspar y el otro Baltasar. Él es Melchor, él es Gaspar y el otro va a saltar. Quiero un trenecito que me diga sí y también un